Avui al Vallès Educa. Iniciarem el programa d'avui apropant-nos per primer cop a una escola d'adults, concretament l'Olivera de Sant Quirze, per parlar del projecte Full de Ruta que impulsa la Diputació de Barcelona. Al segon reportatge farem sardana amb els alumnes de l'escola Montbui de Caldes per conèixer el projecte sardàtic que combina l'aprenentatge d'aquesta dansa i les noves tecnologies. Acabarem el programa visitant amb dues Mossos d'Esquadra l'Institut El Tiler de les Franqueses del Vallès per parlar amb els joves sobre la violència de gènere. Comencem! Iniciem el programa d'avui apropant-nos a l'escola d'adults L'Olivera de Sant Quirze del Vallès per conèixer el projecte educatiu Full de Ruta. Però abans d'aprofundir en el projecte, volem saber quins estudis imparteix una escola d'adults. Una escola d'adults és una escola, com bé indica el seu nom, on totes les persones que hi van són adultes, per tant, majors de 18 anys. Això, si t'imagines, ja vol dir que hi ha un espectre molt ampli, és des dels 18 fins que el cuerpo aguante, no, per dir-ho així. I el tipus de formació que fem, doncs, és molt diversa. Des de formació reglada, com per exemple treure't el grau de transducció secundària, si no ho vas fer en el seu moment, l'educació secundària obligatòria de l'institut. Hi ha diferents motivacions per venir a l'escola d'adults. Hi ha gent que vol aprendre una segona llengua, hi ha gent que és analfabeta digital i vol posar-se al dia amb noves tecnologies. El que fem normalment són coses com idiomes, estrangers, tant idiomes estrangers doncs com les llengües d'aquí, no? Català, castellà, i bàsicament això. També fem informàtica i també fem doncs alguns tallers que tenen a veure doncs amb la memòria, etc, etc. El projecte Full de Ruta neix de la necessitat que tenen les escoles d'adults de poder oferir una orientació als seus alumnes. Actualment, el projecte compta amb el suport i l'impuls de la Diputació de Barcelona i es desenvolupa en prop d'una quinzena de centres. L'objectiu principal, evitar un nou abandonament escolar. Va néixer d'un GPS, que és la mare d'aquest projecte, i això estem parlant de l'any, bueno, que jo vaig sentir parlar de l'any 2012, el curs 2011-2012, en una reunió vaig sentir parlar, per casualitat, en una mateixa frase, deien escoles d'adults i orientació. I les antenes em van disparar, perquè això no existeix a les escoles d'adults. A partir d'aquí, això doncs, va funcionar bé. La Diputació de Barcelona doncs, va rebre la notícia de que això existia i que funcionava i aleshores se'n va fer càrrec també del projecte juntament amb aquesta associació i va passar aleshores ja a ser finalment el Full de Ruta. El programa Full de Ruta és un programa d'orientació acadèmica i professional que està dirigit a l'alumnat que està matriculat a les proves d'accés de grau mitjà i grau superior i fonamentalment el seu objectiu és, a part de fer les classes amb nosaltres com a professorat, que seria preparar-los per la prova, aquest programa que fa és servir d'assessorament. És un programa d'orientació professional que el seu objectiu principal és treballar holísticament amb la persona. Bàsicament no contemplem l'orientació només des del punt de vista de la formació professional, sinó que també ho plantegem des d'altres vessants importants per prendre una bona decisió. Nosaltres els que veiem que com a professorat no arribàvem a aquesta orientació més personalitzada, més sobretot d'orientació acadèmica, perquè moltes vegades doncs, arribaven els alumnes que estaven una miqueta rebotats del sistema educatiu obligatori i estaven molt desorientats. Venien així a classe, sabien que havien de fer una prova, però després es preguntaven, vale, i després de la prova què faig? Què vull fer? Aquest grup de gent és on hi havia l'abandonament més gran de l'escola. Els altres grups no abandonaven, però aquests xavals sí, per les dades que teníem dels altres, no en comparació. Aleshores, des de que van començar, vam controlar com influïa això en l'abandonament, fins que vam arribar a l'any passat, després de 2 anys de portar el projecte, que l'abandonament era ínfim. Ofertes de feina diferents que hi ha, institucions amb les que es treballa, hi ha moltes coses. Sí, la química té molta sortida. Es diu Fundació Barcelona FT. El projecte es desenvolupa al llarg del curs amb la realització de diferents tallers. Totes aquestes sessions tenen com a objectiu fer un acompanyament als alumnes i encarar-los a les sortides laborals o acadèmiques. A més, els estudiants tenen l'opció de realitzar assessorament individual, sent aquest el puntal bàsic del programa Full de Ruta. La idea primer és es fa un taller general, col·lectiu a tot el grup, que el que fa és una miqueta
presentar el proyecto a l'alumnat. I a partir d'aquí el que fa són assessoraments més personalitzats que una professional pues, queda amb ells a nivell individual durant un dia a la setmana, pues, una hora o així, llavors fa una entrevista més profunditzada, llavors l'ajuda una miqueta a aclarir dubtes, a intentar veure quins objectius té per d'un futur acadèmic o també professional. I és el gruix del programa, l'acompanyament. L'acompanyament i que se senten sempre recolzats. Els ajuden a escollir bé i a escollir el que poden fer. A vegades les expectatives que tenen no tenen res a veure amb el que podran fer. En aquests assessoraments personalitzats el que tenim és una persona, en aquest cas és una noia, que ve des de fora i que s'encarrega doncs, de fer aquesta orientació personalitzada i que també els ajuda a això, a ficar-se uns objectius, unes metes, per aguantar doncs, durant tot aquest curs. De manera que finalment el més valuable doncs, són aquests assessoraments. Treballem des de tres potes diferents. El primer pas són motivacions, pensaments negatius i somnis. És molt important treballar els somnis, és molt important treballar la motivació i sobretot els pensaments negatius. La segona pota amb la que treballem és el mercat laboral, és coneixement de les sortides professionals que té la formació professional que volen fer i sobretot conèixer quines són les opcions que tenen després de fer la formació professional. I per últim, el pas 3, i per nosaltres potser els dels més importants i el que ens diferencia d'altres tipus d'orientació, que és la seva situació actual. Projectes com el full de ruta són elements que complementen perfectament la tasca que han de realitzar les escoles d'adults, sobretot la d'evitar l'abandonament escolar. Una persona des de que neix fins que mora té l'oportunitat d'aprendre, llavors és igual si és als 10, 15, 20 o 80 anys. Si als 15 anys per motius X pues, no ha pogut acabar els estudis i pues, mira, a l'escola hi ha uns centres de formació d'adults que pot continuar el seu bagatge i la seva vida formativa. El mercat laboral està molt complicat, els estudis estan molt complicats. Entre aquest món han d'anar amb una guia, han d'anar amb un acompanyament perquè són xavals que sols no podrien aconseguir el que aconsegueixen amb ajut. O sigui, es complementa totalment. I és un complement doncs, que és ideal. Nosaltres realment estem molt contents de poder comptar amb aquesta ajuda, perquè per el que et deia una miqueta, per una qüestió de rols, encara que el professor intenti cobrir una miqueta aquesta demanda, el mateix alumnat, que a més és un alumnat que a vegades potser té fins i tot algun prejudici de cara amb les escoles i tot això, doncs a vegades el mateix alumnat ja no és el primer que no ho facilita. No? I a banda, que òbviament doncs, la persona que ve té una formació especial, té uns coneixements dedicats i ho fa realment, clar, nosaltres som professors i ella doncs aquesta tasca realment ho fa molt millor. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. A I Sabadell. L'Escola Montbuí de Caldes de Montbuí per fer una aproximació al sardàtic, un projecte educatiu que té com a objectiu que els infants aprenguin la sardana i la cobla, però que al mateix temps treballin altres àrees de l'ensenyament,
principalment les noves tecnologies. Cerdàtic és un projecte que es va iniciar ja fa, diria, 3-4 cursos, no aquí, sinó a una mestra d'una escola de Vilassar. Va iniciar el projecte a la seva pròpia escola i aquest projecte va agradar tant que es van ampliant. L'any passat ens van donar l'opció si volíem participar, vam dir que sí. I fem per treballar la cobla i la sardana d'una manera més divertida i més atractiva pels nens, perquè hi ha molta implicació de les noves tecnologies. Treballen la cobla i la sardana a través de les TIC, que diem nosaltres. I llavors d'una manera més divertida i més fàcil d'arribar als nens, bueno, de que els hi agradi. S'ho passen molt bé. És un projecte global en què es pretén ensenyar la cobla i la sardana als nens més joves i englobar-ho en diferents àrees. Es treballa amb educació física, es treballa amb música, es treballa amb llengua. L'excusa principal d'aquest projecte és ensenyar la sardana i la cobla, però realment això sí que és una excusa, perquè treballes moltes altres coses com en qualsevol altre projecte que es treballi. Hi ha un eix central que sí que és la sardana, que és la cobla, però a partir d'aquí doncs, estàs treballant també les TIC, o sigui les tecnologies de la informació i la comunicació, estàs treballant llengua catalana, estàs treballant plàstica, de fet es podria treballar qualsevol àrea. Endavant! La sardana, al ser una dansa on participa molta gent, ajuda a que els mestres puguin mostrar la importància del treballar de forma col·laborativa. Un aspecte en què les noves tecnologies també hi fan molta incidència, ja que els treballs que es demanen s'han de fer en grup. També el que potencia molt el cerdatic, aquest personatge, potencia molt activitats col·laboratives entre els nens. Per exemple, una de les activitats que és fer un banderí perquè el dia que vagin a ballar la sardana han de portar el ballerí i han de posar al centre. Llavors, ells ho fan a la classe. De quina manera? D'una manera col·laborativa. Fan grups, cada grup tria, fa una presentació de lo que ha, del banderí que ell vol, entre tots decideixen quin serà el millor o quina part de cada banderí fan. Vull dir que és una manera de treball col·laboratiu que també és molt motivador pels nens i molt profitós. Fan petits grups, entrenen el ritme, entrenen les pulsacions, els passos, s'ajuden entre ells dient que tu anaves més ràpid, tu anaves més lent, fèiem això, podem millorar-ho així. Fomenta molt, perquè a més la sardana és un equip. I tots ho han de fer bé i tots s'han d'ajudar, no podem renyar un o tu fora, o ells, entre ells es veuen que s'han d'ajudar. Sí que va bé, perquè penso que avui en dia el treball en equip és fonamental, vull dir, als nens se'ls hi ha d'ensenyar de petits, perquè de grans ningú pot treballar sol avui en dia. I jo penso que sí que el fomenta perquè, per exemple, hem de construir un banderí, no? Perquè és una cosa que ens demanen. Doncs ja l'hem començat a fer i també a nivell de classe l'hem fet per grups. L'ensenyament de les noves tecnologies ha trobat el seu espai a les escoles. Per tant, tot i que sembli estrany, es converteix en un aliat perfecte per poder incloure aprenentatges sobre la sardana, sent important l'ensenyament de les nostres tradicions. Les tradicions catalanes són difícils, en alguns, sobretot quan és sardana, són difícils de fer a l'escola perquè semblen com que siguin coses molt antigues i és difícil de transmetre'ls. Clar, a través d'un personatge actual que ens ho diu per l'ordinador i que ens proposa fer coses divertides, és molt més fàcil arribar als nens. En un principi, si tu parles de la sardana als nens, de fet, una de les primeres sessions eren què saps de la sardana i de la cobla? I et sortien comentaris com, ah sí, això és una dansa que fan els avis, és molt avorrit. I en canvi, quan ho van vivint d'aquesta manera, veuen que no és cert això, no? Jo crec que tenim l'oportunitat i tenim una mica l'obligació, no? I de vegades hi ha tradicions que, ostres, que passen desapercebudes en moltes famílies i en molts municipis, no? O coses tan senzilles com la festa major, que hi ha nens que no van a veure els gegants o que no van a veure els diables i no ho coneixen. I jo crec que l'escola té una certa obligació en aquest sentit. Com a mínim els nens ho han de conèixer. Després, quan ells siguin grans, decidiran si ho segueixen o no ho segueixen. Però com a mínim ensenyar-los-hi, penso que és bàsic. Són les noies que, quan dic esquerra, el mocador van dins, i quan dic en fora, van fora. No diré esquerra, dreta, sinó que diré esquerra, en fora, esquerra, en fora. Quan vegi que més o menys tothom valora, començarem a fer l'evolució al llarg del gimnàs. O sigui, anirem fent una rotllana de parelles. El projecte cerdàtic es fa a diferents escoles de Caldes de Montbui.
És per això que a l'abril es fa una trobada on tots els nens i nenes que han participat en el projecte ballen i comparteixen experiències amb la gent de Caldes i d'altres municipis. D'aquesta manera, les escoles també estrenyen els llaços amb el poble. El dia 10 d'abril es fa la ballada final, en la qual ens trobarem amb les altres dues escoles, el Calderí i l'Escola Pia, i nosaltres, que participem en el projecte, juntament amb l'Agrupació Sardanista del Poble, i s'aprofita que hi ha una trobada, un aplec sardanista, que venen també colles d'altres llocs, i nosaltres participem en aquest aplec, perquè així els nens també veuen doncs, tota la gent de tot arreu que balla sardanes. Encara que siguem escoles diferents, vull dir, és important que els nens s'agrupin, que vegin que allò no és només la seva escola, sinó que són totes, i jo penso que dintre d'un mateix poble, home, això és bàsic, hi ha d'haver una bona entesa entre les escoles d'un mateix poble. És molt positiu el treball en xarxa amb la resta d'escoles del poble, perquè a través del blog que hi ha del Sardatic, no només entrem nosaltres, sinó que tenim un blog en el que estem conjuntament les tres escoles que participen en el projecte. I és una manera també d'un treball col·laboratiu. Nosaltres hem fet una cosa, però els altres han fet una altra, i l'altra escola una altra, i aquí participem tots. Ho veig fantàstic, perquè és que no només són els nens de la nostra escola que van a la plaça i la gent del municipi els veuen, no? Veuen que és un treball col·laboratiu amb totes les escoles, els propis nens coneixen nens que no haguessin conegut potser sense el projecte, i tant pares com gent veuen un treball d'unió, no? Un treball d'unió. Doncs avui han vingut Mossos d'Esquadra, noies, a parlar-nos del masclisme i la violència de gènere. I avui l'han feta a la meva hora de castellà. Hem aprofitat l'hora de castellà per fer aquesta xerrada que està programada dins de les tutories de quart. Van anar a l'Institut del Tiler de les Franqueses del Vallès perquè ens havien sol·licitat que anéssim a parlar sobre el tema de violència de gènere. Llavors, bueno, vam anar ja a fer les xerrades per quart d'ESO, perquè creuen que és molt important el fet d'oferir aquestes xerrades de cara que, bueno, hem de pensar que aquests joves són el nostre futur. I veient tota la problemàtica que hi ha amb el tema de violència de gènere, doncs, evidentment, està bé que els hi expliquem com funciona tot això, com es pot prevenir i les conseqüències que hi ha. Hi ha una sèrie de xerrades que les vinculem a la tutoria perquè ens sembla molt important no només transmetre uns coneixements, sinó parlar del que passa a la ciutat, com els afecta, i pensem doncs, que com que el futur del país està en aquestes aules, que és molt important doncs, que ells puguin formar part d'aquests debats, puguin interioritzar-lo i puguin també compartir-ho amb algú que és amb el que després també té la missió de vetllar per la comunitat. Vosaltres sou les persones que veieu abans que ningú aquestes situacions davant d'altres companys. És a dir, a mi el que em passa sempre li passa a mi amic. Jo ho valoro molt positivament i els meus companys també. I veig que l'alumnat també sap valorar-ho. Per què? Perquè cada problemàtica té un tipus de professional al darrere. Nosaltres podem parlar amb els nanos d'aquests temes, i ho fem contínuament. Però que vinguin professionals externs, per nosaltres és un reforç. El grup de relacions amb la comunitat és un grup que està pràcticament a totes les comissaries. Som una mica, diguem-ne, les relacions públiques, la cara amable del cos. I la veritat és que ajuda a que canviïn una mica
aquell concepte que puguin tenir sobre nosaltres. Tots podríem parlar sobre aquest tema i preparar una xerrada i un PowerPoint magnífic, etc. Però el treball que s'està fent i que la comunitat a vegades no el veu, en aquest cas de prevenció i també de seguiment dels casos, si el pots fer en primera persona, sempre en qualsevol activitat educativa arriba molt més, no? O sigui, de cara als pares no volem cap mena de control, però el nòvio ens ha de donar el permís per portar pantalons. Ostres, aquí tenim un problema, eh? Perquè clar, i ja no parlem de... Con ese no hables, porque ese es el típico chulito, la quinta de fútbol, el capital, musculitos, tableta, chocolate... Ese no quiero ni que te acerques, ¿vale? Es que ni hola. I com parli també, després tindrem prega. A les dues xerrades em va cridar més l'atenció el mateix, que les Mossos van deixar clar que la violència de gènere no comença de manera radical, sinó que comença en petites situacions, petits rols que juga una persona dins d'una parella que no associem a violència de gènere. Aquests indicadors primaris, per dir-ho així, són els que nosaltres volem que se n'adonin els joves de que existeixen, sobretot tant uns com els altres, tant el que són noies com nois, perquè, a veure, si les noies a vegades doncs, no són capaces de veure el que els hi pot venir a sobre, doncs almenys que siguin els nois els que evidentment reaccionin i no comencin a actuar malament perquè no arribem a aquelles situacions límit. Crec que és un dels drames que tenim socialment, és un tema doncs, que és molt greu. És molt greu que després de tot aquest temps de democràcia, i és igual en altres països que les democràcies són més fonamentades, doncs que no hi hagi un respecte per les persones tenint en compte la seva situació o de gènere o sexual. Ha donat exemples. Quan els adolescents comencen a tenir relacions de parella una miqueta serioses, passen coses com pot ser el control de la roba que vesteixes, l'ús que fas del WhatsApp. Si teniu qualsevol situació que penseu vosaltres que pot anar per aquí o que podeu tenir dubtes i heu d'informar algú, podeu venir a parlar amb nosaltres tranquil·lament i us assessorarem i us direm què s'ha de fer en aquesta mena de situacions i sobretot també feu visible la situació al mestre de gent. Nosaltres sempre diem a l'alumnat que quan es trobin en situacions una mica perilloses, com pot ser la violència de gènere o com poden ser situacions de bullying, que busquin en el professor un referent. Que a vegades pensen que nosaltres ens adonem de coses que no ens adonem i que si es troben en casos així, que ens informin. Per tant, a vegades quan veus coses doncs, això, en relacions amb les quals hi ha una certa posició de domini, jo ho he parlat, ho he explicitat, a més, mira, a mi em sembla que en aquesta relació no tu t'endús una part que no és la que et pertoca i que hauries d'establir doncs, un principi d'igualtat. Quan acabem sempre els diem que allò que nosaltres hem tractat és ho han de seguir tractant. A les tutories normalment ho fan, perquè que nosaltres anem allà una hora i expliquem les coses, donem consells, etc., no serveix de res si després el tema no segueix tractant en la classe. Per tant, el professor, evidentment, que, o sigui, és aliat amb nosaltres i és aliat amb els alumnes. És qüestió de que tots vetllem pel mateix objectiu. Sí que crec que no podem quedar-nos mirant cap a un altre cantó. Aleshores, en aquest sentit, és molt important que en la nostra actuació vetlli i formuli una primera situació que plantegi el dubte, perquè molts cops en això no són conscients. I ara mateix tenim el seguiment d'unes 600 víctimes des de la comissaria de Granollers, que portem 36 poblacions. 600 víctimes. Tots ells siguin conscients que aquest ha de ser un tema important a la seva vida i que en cap cas poden tractar a una altra persona, sigui pel que et deia, per l'orientació sexual, per qüestions de gènere, per qüestions de raça, d'una manera diferent. I sempre han d'actuar d'una manera empàtica. Però ni les
dades que surten a la tele ni les situacions que ens envolten ens permeten dir que és un problema ni molt menys solucionat. El masclisme és un condicionant cultural que tenim en el cap, no només a Orient, també a Occident, i és una lluita que no podem deixar de banda, no podem baixar la guàrdia. Això amb una persona de 30 anys és molt difícil transmetre-ho. En aquests moments ells estan en un moment en el que reben molt i, com et deia, els seus iguals juguen un paper molt més important. Si són capaços de transmetre-ho, fins i tot a vegades a les classes, situacions de domini, que veus que es fa més cas a uns que als altres, mires de treballar-ho i de contraposar aquest principi d'igualtat de drets i de deures, em sembla molt important, i en la qüestió de gènere també. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.